Xbox. I les cartes diuen que és maligne. Ho sento, carinyo. Ho sabia. Adéu, món cruel. Adéu, Sagitari. Sagitari no, imbècil. Sóc peixos. Ets peixos? Oh, vaja, doncs era maligne. La trucada següent, què volies, carinyo? Bona nit, trucava per un tema de feina. Molt bé, carinyo. Em surt la carta de la guardiola, la del martell i la de l'aranya. Ho pots interpretar, això? Esclar, carinyo. El martell trenca la guardiola i de la guardiola només en surt una aranyeta, carinyo. Collons. Misèria total, carinyet meu. I quan començaré a guanyar diners? Doncs la següent carta és la de la butlleta guanyadora de la loteria. Això vol dir que et tocarà la loteria, carinyo. Seràs un home molt afortunat. Ah, sí? Quan? A veure... Et tocarà el dia que et moris. Quina mala sort, carinyo. Cago en la... Vols alguna cosa més, carinyo? Sí. Canviaré de feina d'aquí pocs dies. Per què vols canviar de feina, carinyo? Collons, perquè la meva jefa me tracta fatal. Me crida, m'insulta, m'ha connectat uns electrodos als testicles i me provoca descàrregues elèctriques a distància. Oh, quina mala sort. Acabo de tenir una visió. Crec que patiràs una descàrrega elèctrica, carinyo. No fotis! Quan? Doncs mira, em surt la carta del 3, 2, 1... Ara mateix, carinyo. Escolta'm, com t'he de dir que no facis trucadetes personals en hores de feina? Fes el favor de penjar i tornar al teu lloc.